Els experts immobiliaris participants a la fira asseguren que l'oferta de pisos per lloguer de llarga durada és pràcticament inexistent. El que nosaltres teníem el mes de gener del 2015 entre 80 i 90 propietats en lloguer, i ara actualment a la nostra cartera crec que n'hi ha una i encara no me l'han donat, o sigui, te pots imaginar, zero. Tenemos 800 y pico de pisos en venta, en alquiler no llegamos a 10. Aquesta poca oferta ha provocat que els preus dels lloguers es disparin. Pues mira, hace año y pico estaba alrededor de 500 y ahora perfectamente se ha puesto en la barrera de 600, 600 y poco. I les pròpies immobiliàries ara mateix recomanen la compra als seus clients. Gente que con un mínimo del 5% de ahorros de lo que es el precio de venta, por hacer los números fáciles, si la vivienda son 100.000 euros, si tienen 5.000 ahorrados como mínimo, van a tener posibilidades de comprar. Y les va a resultar además mucho más barato que un alquiler. Aquest augment de demanda per comprar pisos ha fet que els preus de venda també s'hagin incrementat. O sigui, s'ha disparat en el fet que estem xerrant entre un 5 i un 7% anual de pujada. No és una barbaritat com va passar, nosaltres ho sabem, anys enrere, no? Que se van disparar els preus d'una barbaritat. I això ha provocat que molts optin per allunyar-se de Palma. I aquest fet, asseguren els experts, ha provocat que els preus dels habitatges a zones com Santa Maria, Marratxí o Llucmajor també hagin pujat. Gente que vive en el centro de Palma o gente que ha vendido, pues lógicamente quiere, bueno, quiere desconectarse un poquito de todo y se está yendo a pueblos cercanos, ¿no? Y por ejemplo Llucmajor también, toda la parte de Calapí, toda la parte de Puigcerrós, a Torre, que ha estado años frenado, empieza otra vez poco a poco a levantarse. Tots també coincideixen a assegurar que el mercat immobiliari a Mallorca està molt actiu i que ara, tot i que els preus ja han començat a pujar, encara és un bon moment per comprar.